Avui estem aquí, el dilluns 5 de juliol, perquè aquest cap de setmana ha passat un fet tràgic. Han assassinat a un company a Galícia, al Samuel. És terrible la situació que estem visquent les persones LGTBI en el marc de l'estat espanyol. Avui sortim a Catalunya, és el primer moment a l'Observatori, que és germà de l'Observatori de la Corunya. Hem estat en contacte permanent, els hem ofert tota mena de suport que vulguin. És un fet molt tràgic, però a part un paradigma que no teníem fins ara. Estem parlant de que a l'estat espanyol tenim un assassinat per homofòbia. L'homofòbia mata i creiem que els poders públics, més enllà del discurs de que tenim clar que hi ha un caldo de cultiu de l'extrema dreta, han d'actuar immediatament, perquè volem que els carrers puguem estar tranquils, les nostres vides són importants i, per tant, fins aquí. A nivell de Catalunya, us vull dir que hem fet una reunió extraordinària a l'Observatori, hi ha 113 incidències, estem absolutament espantats i esgotats, perquè és una feina molt gran. Hem fet repetides crides als poders públics també de Catalunya. Avui mateix s'han fet públiques dos, al mural de Ripollet, i una agressió física de nou el 26 de juny amb un noi a Sant Cugat. Això s'ha de posar fre, s'han de reforçar els serveis que estem donant les associacions, però sobretot cal que n'hi hagin campanyes amb recursos adequats. S'ha de fer prevenció. Ens hem de ser aquests joves que desprenen odi i que acaben agredint-nos. Bueno, està passant, per què està passant? Hi ha diferents lectures, no? Sortim d'una pandèmia, està clar, torna la mobilitat, torna la nostra visibilitat, sempre a l'estiu coincidim amb el mes de l'orgull, és quan hi ha més agressions, però també hi ha, al meu entendre, una inacció. Més enllà de... Només faltaria que no es condemnessin les agressions, però necessitem quelcom més. Necessitem campanyes que deixin molt clar que això no pot ser, però sobretot canviar l'imaginari. A mi em costa molt dir el que diré ara, però no ha hagut cap detenció. Llavors l'imaginari de la impunitat queda allà. Necessitem que n'hi hagi un missatge clar, i això són deures de l'administració, que s'està trencant amb aquesta violència que no és gratuïta i que aquest és el missatge que nosaltres volem. Sí, el que diu l'Eugeni és ben cert. No només tenim aquestes violències o aquestes agressions tan bèsties, que diguem-ne que són el pic del que hi ha per sota, que realment és el que preocupa. Hi ha ara una sensació d'impunitat molt bèstia i aleshores, si no es fa tota una trajectòria de prevenció, no acabarem amb això. A nosaltres ens preocupa moltíssim perquè tenim moltes microhomofòbies, microagressions que no tenen trajectòria, que no transcendeixen en els mitjans de comunicació i que realment són els que dificulten i posen greus entrebancs a les persones LGTBI en el dia a dia. Aleshores, des del silenciament de les dones lesbianes, per exemple, les discriminacions en els llocs de treball, la falta d'accés de les persones trans al món laboral,